Des de Vic estem encantats d'acollir avui la Federació DOP-IGP de Catalunya i concretament la IGP Llonganissa de Vic. Quin lloc millor que la plaça Major per acollir aquesta iniciativa. Avui ens acompanyen la IGP Llonganissa de Vic, els seus representants, i aleshores la fem conèixer a tota la ciutadania un producte tan nostre, no només de la ciutat de Vic, sinó de tot el país. La Llonganissa de Vic és història, és tradició, és manera de fer, és mantindre aquell esperit tradicional de com se feien les coses, i aquesta és la gran diferència respecte a l'evolució del món de l'embotit. La Llonganissa de Vic és probablement un dels embotits més antics que disposem, i per tant el fet que hi hagi una Llonganissa de Vic doncs és un reconeixement d'allò que fa tant de temps que diferents elaboradors porten defensant com un segell d'identitat propi de la Plana de Vic. Tot allò que faci que el consumidor conegui el producte del territori s'ha de recolzar, i aquesta és una activitat fantàstica perquè, a més, és una cosa força diferent, que és pujar en un globus, encara que sigui en un moment, però en un lloc emblemàtic com és la plaça de Vic, no? I és fantàstica aquesta col·laboració, i segur que el consumidor en surt més reforçat amb el seu coneixement del producte. Bé, una vegada més, la Federació Catalana d'Aliments, avui estem aquí a Vic, aprofitant que s'està fent divendres, dissabte i diumenge el Trufòrum, i per tant havíem de ser aquí, i més tenint la Llonganissa de Vic, una de les nostres associades, importantíssima dins de la nostra federació. Per tant, què millor, no?, que poder aixecar el nostre globo, enlairar les nostres DOPs i IGPs en aquesta fantàstica plaça de Vic, on la veritat és que és impressionant, i sobretot donar a conèixer els productes certificats que fem a casa nostra a Catalunya.